Bé, avui ens trobem aquí a Mataró a presentar, crec, una gran iniciativa, una altra manera de conèixer els nostres parcs, que és a través de llegendes i rondalles. Hem fet 25 itineraris amb els parcs que gestionem des de la Diputació, amb els quals, a través de llibres i a través de la web, expliquem aquestes rondalles, que primer podran escoltar i es podran llegir i després podran anar als parcs a seguir-les, a veure aquests llocs que parlen aquestes rondalles, d'aquests dolls d'aigua on hi ha nimfes d'aigua, o les cases embruixades, o les cases on hi vivia un rector especial. Crec que és una bona manera de conèixer el parc d'una altra manera i que a partir d'aquí esperem que agradi molt. Aquesta vegada treballem conjuntament, com no pot ser d'una altra manera, al parlar de rondalles amb biblioteques de la Diputació. I el que intentem amb això és que la natura s'apropi a les biblioteques i que la biblioteca, els llibres, s'apropin a la natura. Per això hem fet aquesta guia que tracta els dos temes. Quan vam començar la legislatura ens vam proposar col·laborar a dintre de la institució de la Diputació de Barcelona entre diversos serveis, perquè moltes vegades és la Diputació, els compartiments que tenim a dintre de la Diputació a vegades són molt estancs, no? I jo crec que en aquesta legislatura ens vam posar de deures, no?, que això no fos així. No solament avui, això que presentem avui aquí amb les biblioteques i els parcs, que són els dos programes més importants que tenim a la Diputació arreu del territori, per tant, això està molt bé, sinó amb altres coses, per exemple, amb l'Oficina de Patrimoni Cultural, amb el Palau Güell, amb el Parc Agrari del Baix Llobregat, en tenim diversos, i jo crec que això ha d'anar a més. Aquesta col·laboració a dintre la pròpia institució per arribar als ciutadans, perquè la Diputació a vegades és molt desconeguda pels ciutadans, jo crec que l'única manera que podem aconseguir-ho és fent-ho allà on ho fem, que és amb una biblioteca. I a més, quan tenim 225 biblioteques i 10 usos, agafem el 98% del territori de la nostra demarcació. És una forma d'arribar. Tenim una oficina, i deixem-ho dir així, una oficina de la Caixa, cada un, jo crec que en tenim més que no pas la Caixa, i per tant el que hem de fer és utilitzar-les. I això és el que comencem avui, entre altres coses, i que espero que continuï. Quais caracas, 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 quais caracas